Hola, em dic Eduard Barceló. Pels qui no ho sàpiguen, soc preparador físic especialitzat en activitats de resistència. I aquest any, juntament amb el Gerard, hem preparat un pla de preparació física específic per l'Esquimo 4, l'Esquimo 6 i l'Esquimo 10, perquè guanyeu en confiança a l'hora de presentar-vos a la competició, guanyeu en seguretat també, perquè no hem d'oblidar que una millor preparació física us permet fer baixades amb més seguretat, i després també us permetrà estar més motivats de cara a la preparació, perquè per fer-ho utilitzem una aplicació que es diu Training Peaks, amb la qual et permet personalitzar segons els paràmetres fisiològics de cada persona i adaptar perfectament l'entrenament. A part, es vincula amb el rellotge que té cadascun i d'aquesta manera pots anar comprovant el grau de compliment, amb la qual sempre és més motivant que no pas anar fent entrenaments així sense ton ni son i, com sempre, molta gent es prepara a les curses. És important afegir que la planificació aquesta està basada en un tipus de planificació inversa, és a dir, que en comptes de fer la base com es fa habitualment, amb entrenaments llargs i entrenaments així més de baixa intensitat, està fet al revés. Que dona més bons resultats, no és un caprici meu. Està fet pensant en un treball de força combinat amb un treball de velocitat, ja sigui al gimnàs i després a les pistes, o bé, per a aquells que no puguin, fent una mica el hàmster a la cinta, que això és inevitable. I després, a mesura que es va acostant la competició, cada vegada els ritmes van baixant d'intensitat per acostar-se als ritmes de competició, que si bé no són tan durs, ho acaben sent, perquè al final l'esforç és molt més sostingut. Llavors, d'aquesta manera, feu una aproximació una mica diferent del que és habitual, tot i que cada vegada hi ha més entrenadors que ho utilitzen. Amb el pla d'entrenament també trobareu adjunt per cada competició l'estratègia nutricional i l'estratègia de ritme, per tal que en el moment en què estigueu allà a la línia de sortida no tingueu cap dubte tampoc en quant a com utilitzar els gels, les begudes isotòniques, què agafar dels avituallaments, què no agafar, a banda, evidentment, de la gestió estratègica del ritme de cursa. Si sortim més ràpid, més lent, una mica en funció del nivell de cadascú. I bé, això és tot. Amb la inscripció podreu agafar i contractar també el pla d'entrenament i en 2 o 3 dies el tindreu carregat i adaptat, com us deia, al vostre nivell. Només despedir-me dient-vos que aquest any sembla que es presenti bé i que hi ha una frase que m'agrada molt de l'Albert Einstein que deia que és de bojos esperar resultats diferents fent les mateixes coses, amb la qual no estaria malament aquest any fer diferents coses i d'aquesta manera veure si hi ha resultats diferents. I res, em despedeixo. Passeu-vos-ho molt bé avui, en aquesta festa de presentació, a la que malauradament no he pogut venir, però que estic segur que és un gran esdeveniment. Vinga, ens veiem. Adéu!